Hello. Where is my wife? La meva donna. La meva donna, the cook, la cuinera. My wife, eh? Where is? Em sembla que pregunto per la cuinera. Yes, cuinera. Vinc a buscar cuinera. Jo pensava que passaria la nit aquí. Aquí? Si és clar, com que és cantar. Oh, yes. I'm waiting here. Oh, sí, sí, vostè segui, eh? Com si estigués a casa seva. Però perdoni, vostè qui és? El seu nom, your name. My name is George. George? I'm your man, John Marie. Què tal, mestre? You? Josefina. You, senyora Casa? Ah, sí, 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 la senyora de la casa. Sí. I aquest que veu aquí una mica espantat, és el meu amant. Oh, amant. Good, very good. I aquest tan lleig és el meu marit. Jo, marit. Sí, ell també. You, marit, sí. And you? Sí, amant, lover, sap? Lover. Sí. Amant i marit. Sí, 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 sí. My love of lover. Jo, mataria, marit. Hòstia. No, no, és que és el que anava a fer d'aquests mateixos moments, eh? No, no, no. Millor... Endegar! Oh! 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 Senyora estrany. Amant estrany, marit estrany. Where is my wife? The cook! No, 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 no. No són cucs, no. Són curcons. La casa d'estrany. Bernat! Aquest home em fa por. Ves a buscar la cuinera. Quina de les dues? La Susi. Quina vols que sigui? Susi, yes, Susi, my wife. On és? Molt tard. S'han anat, s'han anat. Susi, no, no, ha anat. S'han anat a marxar. Susi, sí, aquí. Potser és a l'habitació. Susi, habitació. Susi, digui, sisplau. Ara ve, Jos, ara ve. No ens poséssim per l'avió. Oh, però filla, no calia que es canviés. No calia, no. Miri, miri que ha vingut. Qui és? Que no el coneix. És el George que l'ha de buscar. A buscar-me? Sí. I on he d'anar? Wonderful woman. Qui és? Que no la coneix. Beautiful. Very beautiful. Però que no coneix la seva dona. Susi, your wife. My wife. Sí, esclar, home, la seva dona, la cuinera. No, Susi, no cuinera. Ja s'ha organitzada. My wife, mai vestida així. Beautiful, beautiful girl, però no cuinera. Es pot saber qui és aquest senyor tan groller i tan americà? Que no el coneix. On és my dona? És ella. No, ella.